Sí, Jana, aquí tot preparat. Els músics a l'escenari? Confirmem. Músics a l'escenari. Bateria? Sí. Teclat? Afirmatiu. Baix? Correcte. I els nous? El saxo i trombó? En acció. El tècnic ha vingut? També. Jana, i nens i nenes, que n'hi ha? Sí, n'hi ha molt. Perfecte! Pau, faltem nosaltres. Ai, doncs som-hi cap a l'escenari! Va, fort. Què diu? Sí, senyor, això és un rap familiar. Pell de gallina, això és un rap familiar. Tots plegats, això és un rap familiar. Això és un rap familiar. El dijous en compra nous, el divendres fa les tendres, el dissabte tot s'ho gasta i el diumenge tot s'ho menja.